Hola, som l'empresa líder en exportació d'automatització industrial a la Xina. Aquí teniu el nostre article Siemens 67090XX840AB0. Siemens 670 Series Master Drives és un dels nostres punts forts. Aquí teniu el nostre relé Salduxo 942470, és un relé d'estat sòlid monofàsic de 25K. Aquí teniu el nostre BU0026KB-S068. El sensor de velocitat BIKB-S068 és un dels nostres articles més calents. Tots ells són nous amb un any de garantia. Tenim desenes de marques i milions de productes en estoc. Benvinguda a la vostra consulta.